que any rere any vetllen perquè la tradició de la Sibil es mantengui viva a les nostres esglésies, a les associacions, entitats culturals i patrimonials i agrupacions que ens han ajudat a fer realitat aquest projecte. Esglésies i parròquies de Mallorca. El sentim per això com un patrimoni espiritual de l'Església que compartim sense cap problema amb tothom, sobretot amb aquesta terra, perquè som fills tots d'aquesta terra, i aleshores voldria una vegada més agrair moltíssim que durant tants de segles totes les parròquies de Mallorca, tots aquells nins i nines que van anar cantant any rere any, que han mantingut això que sigui encara avui un esdeveniment vivíssim, un fenomen vivíssim. Així, la sorra rellisca pels dits, talment la vaporosa felicitat de la infantesa, tot d'impressions que brollen inesperadament, des dels freds paratges de la memòria, les llargues excursions per l'Albufera i les amagades senderes de tramuntana, les matines a Lluc, el cant premonitori de la Sibil, remor de cançons i rosaris i la plaça del monestir corulla de gent en tot estendards i banderes d'esglésies i confraries, pels velluts interiors dels carruatges, pels vestits de pell de la gent, pel nombre de criats de les senyores, hom copsava la riquesa de les persones. Les capelles resplendien a la llum de 1000 llantes i ciris encesos, acre olor de cera i encens, ressò de mormols i rosaris, enmig l'encegadora presència dels morts. Retorna la Sibil anunciant la fi del món. Moltes gràcies.